Com ha estat l'experiència d'il·lustrar el conte basat en l'obra de Titelles, Benji i la petita koala? El que més m'ha agradat, potser, a diferència d'altres llibres que havia fet, és que he tingut l'opció, l'oportunitat d'anar als espectacles, de veure els nens com surten contents de l'espectacle i després poder signar el llibre i hi ha com un apropament més directe, no?, amb el públic, que a vegades fas un llibre, se'n va a l'editorial i després li perds el fil. O a vegades fas presentacions per Sant Jordi, però en aquest cas ha sigut molt, molt, molt potent. Com descrius la teva trajectòria professional? Sobrevivint, al principi, i després, de mica en mica, doncs, et vas apropant i et vas posicionant, vas coneixent editors, i cada cop et coneixen més i vas trobant més feines. I, de fet, jo sempre he fet feines de tot tipus, és a dir, tot tipus, que no només he il·lustrat contes, sinó que he estat també amb coses de disseny, he estat molt vinculada amb l'ensenyament, que és un món que m'agrada molt, i fent moltes coses, no només il·lustrant contes. També he fet molt llibre de text. Amb quin treball et sents més còmoda o satisfeta? He tingut feines molt diferents i m'agraden molt els projectes que em deixen una mica aportar, és a dir, hi ha llibres que són molt pautats, però hi ha llibres on tu hi pots posar molt part de guió, de personatges, de història, pots aportar bastant a la història. I llavors m'agraden aquests projectes i realment també m'agrada fer coses molt variades. A vegades has fet un llibre, no ho sé, per dir, sobre un ratolí, i llavors, com que ha funcionat, només t'ofereixen contes de ratolins. Llavors, a mi el que m'agrada és realment tenir temes diferents per il·lustrar i també jocs, que també hi ha molt de treball d'il·lustració, també m'agrada molt això. És una professió complicada? És que hi ha molta gent en aquesta professió i gent que ho fa molt bé. I aleshores jo crec que hi ha més gent que treballa que no pas lectors. Crec, no ho sé. I costa, com totes les... Bueno, fer-se autònom, doncs té un preu, té una llibertat d'una llibertat, però t'has també de vendre, a part de treballar has de proporcionar la teva feina, has de trucar moltes portes i has d'anar a fires i és... Bueno, costa. Actualment estàs treballant en algun projecte nou? Doncs justament ara Festuc Teatre estan fent un nou espectacle que es diu Jo Tarzan i farem també el conte. I just ara l'he començat. Aquest em fa molta il·lusió. Després també començarem un llibre de festes populars amb Cep i la Nansa. I també estic fent un llibre sobre les muntanyes de Catalunya. I també a la vegada estic fent un llibre joc, que aquest m'agrada molt també, sobre... Ja no és un conte il·lustrat, sinó que he de dissenyar unes peces amb uns que s'encaixen. Bueno, sí, estic fent moltes coses.